Ara va fer un verset, el meu home, que va eixir en el programa del centenari. Li agradava molt. En les presentacions de l'Alfares, de l'any 78, no, de l'any 82 i de l'any 83, d'Alferes i Capità, també va fer la presentació i va escriure tot el que va dir en vers. Esta vocació poètica potser li venia dels Jocs Florals celebrats l'any 1961, en els que Pep Iborra va participar acompanyant a la que seria la seva dona. Pues bueno, diu, quan va ser dama, entonces encara festejàvem, es casàvem a l'any vinent, però encara no s'havien casat. I no tenia ningú allí a filar, jo volia eixir. La filla de Caras també volia eixir, però al final van votar i em van pillar a mi. Va ser ell el que em va acompanyar, van fer els Jocs Florals, em van donar un ram de flors, vaig eixir a la professor, allò va estar molt bé. José Iborra, que va completar el seu currículum fester l'any 1982 com a cavaller de l'Alferes, va sofrir el dia de l'alardo d'eixe any un greu accident. Uno que li diuen Iborra va agarrar i li se va eixir la pólvora de la cantimplora, que portava una cantimplora diferent, i es va encendre. I va encendre el meu home. El casco li va pujar més amunt que la teulada de Ferrandis i Carbonell. I es va cremar la cara, les mans, i ahir es va acabar la festa, entonces. Se'n va vindre a casa i va estar 2 mesos de baixa. Però l'any que ve va tornar a disparar. Va quedar com si res, no es va. I això que no li agradava, que li feia una miqueta de por. José Iborra va deixar de ser primer tro dels asturianos l'any 1980, el mateix any que Félix Rodríguez de la Fuente moria en Alaska en accident d'aviació. L'any 1980, Espanya estava en obres preparant-se per al Mundial de Futbol. Eixe mateix any, Emilio Jordà Torregrossa va prendre el timó dels asturianos i, potser contagiat per l'esperit constructor, també es va posar a fer obres. Mentre que el local social tornava a ser objecte de renovació, Emilio Jordà Torregrossa va rebre una de les primeres satisfaccions com a primer tro. Un dels mèrits que ha tingut la creueta va ser que, o per lo menos a part del mèrit de la creueta, en sent molt orgullós, ja que entonces va ser jo el primer tro i portava escassament 6 mesos de primer tro, va ser el guanyar el segon premi en el 5 concurs d'Olleta Alcoiana. Amb el sabor del premi a la boca, van iniciar els preparatius dels anys de càrrec. Pues, com tots sabem, eren gent com nosaltres, plana i senzilla, que no tenien més. Entonces, bonament es va dir, tant allí es va procurar de que aportaren el que ells pogueren, cosa que ells van quedar d'acord en aportar una quantitat que a la directiva i a l'assemblea es va parèixer correcta, i a partir d'aquesta quantitat, el resto de lo que representaven els boatos, tant un com l'altre, es feia càrrec la filar. Antonio Camús Martínez, conegut com el Pescater, va ser el representant dels asturianos en l'entrada com a alferes cristià de l'any 1982. Una espectacular presència a la que va posar música el pasdoble Mi Barcelona. Amb ell van desfilar 4 cavallers que eixe any van convertir-se en tota una novetat. Tots els dissenys de l'alferesia van ser obra de Francisco Borrell. Botifarreta va ser també l'autor responsable del disseny de l'esquadra de negres que va lluir farcida de metalls als sons d'Al·leluia, d'Amando Blanquer, que van interpretar la primitiva i la coral polifònica alcoiana. Com a record de l'alferesia, els asturianos van regalar uns moneders del Mundial de Futbol. Un regal poc encertat si es té en compte el ridícul paper que la selecció espanyola va fer en el Mundial, eliminada a les primeres de canvi.
Altra novetat de l'any va ser el canvi de peto, una nova batalla guanyada en la guerra que els asturianos mantenen entre el tratge idíl·lic i el disseny oficial. Una lluita semblant a la que van haver de mantindre durant els 2 anys de càrrec. Com érem una filà de pocs individus, doncs van tindre que pelear molts, tots els individus, col·laborant d'una manera, diguem, desmesurar, per intentar en aquell entonces lluir i fer-ho el millor possible. L'any 1983 es celebra la capitania encapçalada per Paulino Vallejo Giner. El boato va estar dissenyat per Juanjo Cortés i va comptar amb la curiosa i cridanera presència d'un grup de liliputencs procedents d'un circ. En l'entrada d'eix any, els asturianos van estrenar la marxa L'Ambaixador Cristià i ho van fer amb anècdota, ja que la banda va arribar tard a l'arrencada i va haver d'incorporar-se a la desfilada a l'altura de la Font del Vidre. Tot i això, la participació dels asturianos en l'entrada, i especialment de l'esquadra, amb un disseny de Paco Borrell, va suposar un nou èxit. Una bona acollida com la que van tindre els trasllats de la seu social durant les festes. En els anys gestors de càrrec, en vista de que la filà, teníem un número prou avoltat de gent, degut als invitats i tota la parafernàlia que porta els anys de càrrec, vam decidir buscar uns locals per als anys de càrrec. El primer, efectivament, va ser per l'any d'Alferes. Van tindre l'oportunitat o l'ocasió de que ens baixi un local en el camí, xaflant en Echegaray, i el vam acondicionar per les nostres possibilitats i prou bé en aquell entonces. Ja en vistes d'ahir, que ens va eixir molt bé, en l'any de capità van créixer més gent i entonces no cabíem allà dalt. Entonces ens va eixir la gentilesa també de que ens van oferir el local que tenien les Tomasines en el carrer Don Simón. Finalitzats els compromisos d'alferes i capità, Emilio Jordà va deixar el càrrec amb la satisfacció